Hospital de la Santa Creu. L'Institut Mental de la Santa Creu i Santa Pau va ser construït entre 1885 i 1915 per l'Hospital de la Santa Creu. Des de les dimensions colossals de l'edifici, se n'ha conservat el cos central i el Departament de Dones Pensionades, que ara corresponen a la seu del districte i a la Biblioteca Nou Barris. El mental estava situat en una finca d'unes 50 hectàrees i es va edificar segons el Proyecto Médico Razonado para la Construcción del Manicomio de la Santa Cruz de Barcelona, 1859, obra del doctor Emili Pi i Molist. Aquest projecte pretenia dotar Barcelona d'un manicomi nou que deixés enrere les institucions mentals de l'època, amb pocs recursos i tractaments repressius. L'arquitecte Josep Oriol i Bernadet el va projectar el 1859 i Elies Rogent, arquitecte historicista, va dur a terme les obres de construcció basant-se en ordre, equilibri i sobrietat, tot i que es va edificar en els anys del modernisme. Els pavellons i les diverses dependències eren àmplies, lluminoses i ben ventilades. Una part de les obres va ser sufragada per Pi i Molist i la seva dona, Antònia Bassigalupi. Tenia capacitat per 700 malalts que es distribuïen segons sexe, categoria social i malaltia. L'ordre religiosa de l'Hospital de la Santa Creu se'n va encarregar de la gestió. Els malalts duien a terme feines d'agricultura i ramaderia i treballaven en diversos tallers. A partir del 1972, el personal religiós va ser substituït per terapeutes professionals i es va començar a fer sortides i excursions. A causa de la precarietat econòmica i les noves tendències psiquiàtriques, la institució va esdevenir inviable. El tancament, molt polèmic, va tenir lloc al setembre del 1987. L'any 1988, la seu del districte de Nou Barris es va instal·lar en l'antic edifici. En l'actualitat s'hi allotja també la caserna de la Guàrdia Urbana, l'Arxiu Municipal del districte, la Biblioteca de Nou Barris i una delegació de la Seguretat Social. La finca del Mental ha estat destinada a la construcció d'habitatges, vials i serveis públics. El 1995 es va inaugurar el Parc Tecnològic Barcelona Nord i el 2003 el Parc Central de Nou Barris,